alçada de la cadira. Que bé. Gràcies a això. Sí, tenia ganes de tenir l'energia per fer-ho. Ja. Ja als 40 ja, escolta, ja. Ara fem l'energia, bueno. Ara ja. Vinga, comencem la classe passant els braços a darrere del gronxador. Ens col·loquem en Anjali Mudra, alineem els peus, notem el pes als talons, baixem la barbeta i aixequem la coroneta. D'aquesta manera alineem el canal energètic de la Kundalini, l'energia de la vida. Dibuixem un somriure al rostre i amb cada exhalació entrem més i més a la classe, deixant enrere les preocupacions, els neguits, els tràmits burocràtics que haguem de fer durant el dia d'avui. Comencem el cicle respiratori, inhalant en 4, exhalant en 4. I mentrestant vaig explicant que demà serà lluna quart minvant. Per tant, és una setmana que ens mou a estar més pendents del que succeeix a dins que el que succeeix a fora. Relaxem les espatlles, notem el pes als talons. I per transitar amb harmonia aquest cicle lunar ens sentirem connectades, enfortirem les arrels a través dels talons. Enfortirem el vincle amb nosaltres mateixes. I ara establirem el propòsit per aquesta classe d'avui. Ens imaginarem que tenim un paperet escrit entre les mans i en aquest paperet hi ha escrit la medicina de la presència. A través de l'energia que comencem a generar el contacte amb les mans i afegirem energia i vibració en aquest paperet, en aquest propòsit. Notarem el seu volum entre les nostres mans, el tacte. I amb la propera exhalació elevarem el nostre propòsit al cel, estirant els braços, les mans juntes. Ens mirem les mans, estirem, obrim els palmells i entreguem el propòsit. Seguim l'obertura dels braços, flexionem genolls, agafem gronxador i anem a planxa. Mantenim la cadera estable, el contacte a través dels talons amb la mare terra. Col·loquem les mans a darrere l'occipital i fem una torsió endarrere. Passem a la salutació al sol, al parasol. I estem arrelades a la terra a través dels talons. Inhalem en 4 i exhalem en 4 per 3 cicles. I amb la propera inhalació recollim cervicals, tornem a la planxa, colzes oberts i portem el colze esquerre al genoll esquerre. Exhalant anem a la dreta i inhalant anem a l'esquerra. Anem comptant els 4 temps per mantenir la medicina de la presència amb nosaltres.
estirar la fàscia intercostal, despertant el cos, la musculatura, sentint el volum de les escàpules, de la caixa toràcica en contacte amb la tela del gronxador. Ens fa estar presents amb el nostre cos físic. I ens aturem al centre, deixem anar l'occipital, agafem el gronxador i anirem a la planxa de davant. Exhalant anem endarrere, alineem la cadera com si fóssim un tronc quan estem a davant, activant els glutis, els quàdriceps, els femorals i les abdominals. Protegim les escàpules i la clavícula alineant els colzes. Fluïm amb la respiració, d'anada i de vinguda. Ja es comença a sentir l'energia del cos circulant, Farem una més endavant i ens aturarem al centre de tornada. Obrim braços a la creu, tirem braços endarrere, baixem el tronc a 90 graus i relaxem cervicals. Inhalem 2 cicles, exhalem 2 cicles. Fem la tercera inhalació, ens incorporem. Braços a la creu, dits en extensió. El gronxador ens toca el clatell i fem una miqueta de força contra el terra per començar a escalfar tríceps. I ara seguirem la mà que va cap al darrere, que començarem amb la dreta, i escalfarem també la musculatura ocular. I seguim cap a l'esquerra, mirada endarrere. Quan arribem al centre, girem cervicals i mirem a la dreta. I fluïm amb la respiració. Sempre seguim la ungla del dit anular de la mà que va al darrere. Ens concentrem en aquest punt i escalfem la musculatura ocular, el nervi òptic. Toquegem l'articulació del genoll. Ara hi afegim i bloquegem la cadera. Ja ens aturem al centre. Tornem a anar endarrere, tal com tenim les mans, agafem el cos del gronxador i relaxem. Notem com s'obre el pit, com es recol·loca l'espatlla. I amb cada exhalació notem com les vèrtebres cervicals es desenganxen una de l'altra. I amb la propera inhalació ens incorporem suau. Ajusteu els colzes i passeu el gronxador a davant. Seguim escalfant i col·loquem el peu esquerre dins el gronxador. Ens acostem al nostre genoll esquerre, tanquem colzes i anem endavant. Punta amb el peu dret i estirem aquí. Inhalem en 4, exhalem en 4. Col·loquem el cap alineat i ens imaginem que dibuixem una llarga diagonal. Ens estirem i creixem.
tornem. Pes al taló i tornem endavant. I tornem endarrere i la darrera endavant. I endarrere. Una vegada estem aquí, estirem la cama, girem i anem a buscar el terra. Estabilitzem la petjada al terra i anem deixant-nos caure relaxades. Anem a buscar el terra. Estirem i sostenim. I pugem amb la següent inhalació. En compte, ben equilibrades. Estan presents, Portem el genoll cap a nosaltres. I fem el mateix amb el peu dret. Col·loquem el peu dret dins, ens acostem al nostre genoll i anem endavant. I aquí creixem a la diagonal. I tornem. I tornem endavant. I tornem endarrere, exhalant. Inhalant, tornem. I exhalant, anem endarrere. El mateix. Estirem cama, girem, angle de 90 graus, estabilitzem bé el peu i quan estem tranquil·les, baixem. Anem a buscar el terra. Procurem tenir el cap entre els braços. Notem com s'estira la musculatura de la cama que tenim al terra. I amb la propera inhalació suau, presents, pugem. Avancem el taló dret cap a nosaltres, girem el peu esquerre i traiem el peu. Doncs agafem gronxador a l'alçada de les caderes, les cames separades a l'alçada de les caderes, també el nostre ample natural. Anem endavant, estabilitzem el cap entre els braços i notem com s'obre el pit. I dibuixant una C amb la nostra esquena ens incorporem. Quan arribem a dalt, obrim el pit, rotem espatlles endarrere i tornem endavant. I amb la propera inhalació tornem a pujar. Obrim el pit, inhalant, tornem endavant. Exhalem en quietud, inhalem quietes i exhalem pujant. I tindríem l'escalfament fet. Anem a obrir pestanyes del gronxador. Col·locarem els braços un nus per sobre. Si cal, ens baixem una mica el gronxador. De fet, a l'alçada de la cadera, perquè si fem invertides tocarem el terra. Vaig a buscar el tamboret. És preferible utilitzar el tamboret que fer una estrebada ara amb els braços per col·locar-los.
Vale. No, aquí lumbar. Bé. Ja els tens? Sí. Sí, sí. Ui. Som-hi. Ui, què és aquesta enrere? Ah, aquí. Mira, d'aquí. Establim de nou connexió amb el propòsit, estar presents. Inhalem i exhalant pugem. Ens assegurem el gronxador, les lumbars. Ens acomodem bé, ajustem les cames. I col·locarem els talons dins del gronxador. Dins dels braços, perdó. Els estreps inferiors. D'aquí activem abdominals, tenim els braços passats per fora del gronxador, faixa lumbar activa, espatlles relaxades i braços a la creu, inhalant, pugem, estirem, baixem. Sense forçar aquest estirament, aquí ens interessa començar a escalfar la part alta de l'esquena amb la inhalació i l'exhalació i notar com s'estiren les lumbars. Relaxem les cervicals, inhalem en 4, exhalem en 4. I amb la propera inhalació pugem. Baixem exhalant. Agafem estreps. I deixem anar la mà esquerra, que caigui cap al terra. Les cames dibuixen una mitja lluna. Seguim inhalant en 4 i ens imaginem que tot l'oxigen va al pulmó esquerre. I a la propera inhalació recollim cervicals, ens incorporem. De nou, anem a buscar la pinça. Estirem els braços rectes i paral·lels i baixem. I amb la propera inhalació ens incorporem. Braços rectes, paral·lels, ben alineats. Exhalant, baixem. Seguim baixant. I deixem anar la mà dreta. I estirem i respirem amb el pulmó dret. Situem la mirada en direcció a la mà dreta.
Gaudim del balanceig, dibuixem un somriure amb la nostra cara. I mantenim el propòsit d'estar presents. I recollim cervicals i ens incorporem. Baixem espatlles, obrim braços. Quan estem a dalt ens estirem i baixem, exhalant. I amb la propera inhalació tornem a pujar. Exhalant, baixem. Seguim baixant. I ara deixem anar mà esquerra i anem a buscar l'empeny dret. Situem la mirada a l'espatlla esquerra i notem l'extensió lumbar. Ens estem preparant per fer després postures més complexes que requereixen de la musculatura escalfada per evitar lesions, superimportant. I seguim inhalant en 4 i exhalant en 4. I deixem anar amb la següent inhalació. Estirem cama, recollim cervicals i pugem. I ara farem la contrapostura diferent. Portem els peus per sota nostra, centrem els braços, ens assegurem amb els braços a la clavícula i deixem anar el pes endavant. Feta és una boleta. I amb cada exhalació les cervicals es destensen, agafen espai, els braços s'allarguen. I amb la propera inhalació incorporem cervicals. Portem les mans a l'alçada de la clavícula, agafem els braços i ens acabem d'incorporar. Entrem, estirem cames. Exhalant agafem estreps mitjos i repetirem amb la mà i el peu contrari. Mà dreta busca l'empeny esquerre. La mirada situada a l'espatlla dreta. I seguim inhalant en 4 i exhalant en 4. Propera inhalació deixem anar, ens incorporem i tornem a la ostra. Talons per sota nostra, braços per davant i respirem aquí.
la propera inhalació incorporem cervicals i pugem de nou, passem braços dins del gronxador, estirem cames i ara seguim baixant i agafem el cos del gronxador i seguim baixant. Ens assegurem que la tela ens recull bé les lumbars i anem a buscar el terra. Inhalem en 4, exhalem en 4. I ara la propera inhalació agafeu amb les mans el cos del gronxador, recollim cervicals i ens incorporem lentament perquè les lumbars tinguin temps de situar-se. Portem els peus per sota nostra, traiem els braços i descansem. I amb la propera inhalació tornem a incorporar-nos. Agafem amb les mans els braços, ens incorporem. Estirem cames, seguim baixant, exhalant, agafem cos de gronxador, ens deixem caure i ara portem els talons a sota nostra i anem a buscar els empenys dels peus. Ens hem estat preparant per arribar a aquesta hiperextensió lumbar, el pont complet. I aquí obrim el pit, relaxem espatlles, cervicals. Portem el pes contra el gronxador. Propera inhalació deixem anar els peus, estirem cames, recollim cervicals i ara ens incorporem lentament, si cal, en 3 trams. I tornem a posar peus a darrere, a sota nostra, perdó. Vas bé? Sí, però no ho he pogut fer. No? Ara t'explico. No. Què ha passat? Se'm rentrava aquí a dalt la curta. Saps? Aquí on s'ajunta la cama. No podia fer així. Ho he fet amb una cama. Bueno, està bé, mica en mica. I amb la propera inhalació ens incorporem de nou. I ara traurem els peus dels estreps inferiors i com que no estem menstruant anem a les invertides. Que fa dies, No, a veure com anirà això. Val. Estic pensant, em posaré d'esquena i així et veuré i les que estan online em veuran. Perfecte. Assegurem la tela, sobretot. Sí. I ara fem un farcellet amb la tela del gronxador i anem endarrere mentre obrim molt les cames. Passem peu dret per davant
recollim amb la mà esquerra i la mà dreta la col·loquem al terra de manera que el canell ens quedi a la vista. Estirem el braç, per davant nostre, sense creuar-lo, això és a darrere. Vinga, gira el canell, rota l'espatlla, és al revés, obre-la. Cap a l'altre costat. Gira'l, no, mira'm un moment. Mira'm un moment. Vale. Sí? Estiro el braç, encara l'has de rotar, Tens el canell mirant en fora, Sí. el teu canell ha de mirar endins, cap a tu. Dóna-li la volta total al braç, ara. Més... Aquí. Vale. Veus que et veus el canell així? Sí, vale. Ara col·loquem cadera i situem la mirada al peu esquerre. I ens imaginem, inhalem en 4 i recollim l'aire del terra, recorre tot el cos i l'exhalem per la planta del peu esquerre. I estem realitzant l'arbre acrobàtic. Imaginem que la cama esquerra creix cap a la diagonal. Relaxem les cervicals. I amb la propera exhalació deixem caure suau el peu esquerre endarrere, el recollim amb la mà dreta i situem la mirada cap a la nostra dreta. I seguim inhalant en 4, exhalant en 4, presents a la postura, notant el balanceig del gronxador. Obrint la pelvis, la cadera. Un cicle més de respiració aquí. I deixo anar el peu dret i trau la cama dreta al gronxador. Agafo l'empenya esquerra amb les 2 mans, estiro el quàdriceps, obro el pit, relaxo les cervicals. I va molt bé, com que hem d'inhalar i exhalar en 4, mentalment diem inhalo, inhalo i exhalo. Ens ajuda a estar presents. Amb la propera exhalació deixem anar el peu esquerre, travem el gronxador, obrim cadera, mans a l'occipital, obrim els colzes i gaudim del ratpenat, aquesta invertida total que ens fa un massatge dels òrgans, ens fa créixer perquè descomprimeix les vèrtebres, ens ajuda a obrir la pelvis i la cadera. Procurem tenir els talons alineats.
deixem que la gravetat treballi a favor nostre, afavorint el retorn venós, l'increment d'oxigen al cervell, el drenatge limfàtic. Mentre estem presents amb la respiració, inhalo, exhalo. I ara deixem anar la cama dreta i obrim a Vitruvi, ben oberta, i farem el mateix amb l'esquerra, ben oberta. Amb l'esquerra, perdó. Baixem l'esquerra i recollim l'empenya esquerra amb la mà dreta. Fem un abdominal, mà dreta, peu esquerre, i la mà esquerra situem-la al terra, de manera que ens veiem el braç estirat i el canell. Bé. I ara situem la mirada al peu dret. Inhalo i agafo l'aire del terra i exhalant recorre tot el meu cos fins a sortir a través de la meva planta dreta. Imagino com passa pel meu braç, passa pels meus pulmons, intestins, cadera dreta, cama dreta i peu dret. La inhalació m'arriba l'oxigen fins a l'estómac i amb l'exhalació de l'estómac fins al peu. I allargo la diagonal. Amb la propera exhalació suau, flexionem genoll dret i anem a buscar l'empeny dret amb la mà esquerra. Girem cervicals i mirem cap a l'esquerra. Dibuixem un somriure amb el nostre rostre. Activem les neurones mirall i gaudim de l'acte de la presència. Relaxem espatlles, estirem el quàdriceps. I amb la propera exhalació deixo anar només el peu esquerre i trabo la cama esquerra al gronxador. Recullo l'empeny dret amb la mà dreta també. Obro la cadera esquerra. La mirada al centre, inhalo en 4, exhalo en 4. I estem fent la ballarina acrobàtica.
propera exhalació deixo anar el peu dret, trau el peu al gronxador, mans al terra com si recollíssim aigua d'una font, palmell sobre palmell, palmell sobre palmell, els palmells miren cap a mi, els palmells no l'envers. Recollim aigua d'una font, una mà sobre de l'altra, obrim el pit en la inhalació i amb l'exhalació restaurem. La mirada situada sobre del palmell que tenim davant nostre. Inhalo i m'omplo de vida i exhalo i em buido de densitat, buido de preocupacions. I en cada cicle de respiració ens tornem més lleugeres, més alegres, més despertes. Suau, desfem les mans, recollim cervicals i amb un abdominal anem a buscar la tela del gronxador. I pugem en 3 trams. 1 i m'aturo. Creuo les cames. 2 i m'aturo. 3 i em volta endavant. Deixem que el líquid cefalorraquidi restituï dins del cervell, perquè hem estat una estoneta aquí cap avall. I mica en mica, de forma natural, ens incorporem. Obrim pestanyes. I sense fer estrebades fortes, anem traient pela de sota nostra. Fins assegurar-nos de tenir prou de terra perquè ens reculli l'occipital, que és l'os del platell, diguéssim, de darrere de la cara. Baixem. Ens quedem dins el gronxador, les cames arrodonides. Agafem el cos del gronxador amb les mans, pugem les cames i estirem abdominals i anem a l'arado aeri. Traiem l'aire per la boca amb la respiració de vàlvula d'escape. Inhalo pel nas, exhalo per la boca. Les dents situades al llavi inferior. Aquí busquem l'equilibri, gaudint del balanceig.
tu amb la inhalació la part alta de l'esquena contra el gronxador. Les cames rectes i estirades. Amb la propera exhalació flexionem genolls i deixem caure la cadera. Col·loquem amb les mans la tela bé perquè puguem reposar dins del gronxador. I d'aquí ens incorporem. Super! Vaig a buscar la cançó. Vale. Val? Anem situant-nos en Padmasana, cames Vale. creuades dins el gronxador. Esquena recta, cames alineades i ara baixem la barbeta, estirem la coroneta, anem a integrar aquesta respiració de 4 temps per poder-la mantenir durant el dia, durant la setmana, durant la vida, mentre gaudim d'aquesta cançó. Mans a les cuixes. Inhalem en 4 i ens imaginem que l'aire arriba a nosaltres de llum, entra dins nostre i surt a través nostre. The power of love is here now. The power of now is here now. The power of you, me, is here to create magic on earth. The power of love is here now. The power of now is here now. The power of you, me, is here to create magic on earth. Let the water wash away your tears. Let the fire burn away your fears. Let the wind blow into your life such faith and trust. Oh, let the earth hold you, take care of you, and nurture you. The power of love is here now. The power of now is here now.
magic on us. The power of love is here now. The power of now is here now. The power of you, me, is here to create magic on us. Let the water wash away your tears. Let the fire burn away your fears. Let the wind blow into your life such faith and trust. Oh, let the earth hold you, take care of you, nurture you. Mica en mica recuperant la respiració funcional. La respiració natural. Obrim els ulls i observem el que hi ha al voltant nostre, sense judici, tan sols observem els colors, les textures, sense identificar, senzillament observar. Estar presents amb el que hi ha. Entenent que formem part del que ens envolta. Inhalem i exhalem. I suau, sortim del gronxador. I tornem a la terra. Menjar l'imugre. Fes els talons. Somriure al rostre. I des d'aquí agraïm el cos físic, el cos emocional, el cos mental, el cos energètic, la seva presència durant tota la classe.